Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bona tarda, seguim aquí a la Fira de Mostres amb Girona, és el quart dia que som aquí i som ara amb Ariana Gasull, influencer d'aquí, a la zona de Girona. Què tal, Ariana? Molt bé, encantada, és un plaer estar aquí. Què tal està anant el dia d'avui per aquí a la Fira de les Mostres? Molt bé, bueno, encara no hem donat la volta, ara aprofitarem, fareu la acabem d'arribar volta, no? fa poquet, sí, aprofitarem i farem la volteta. Molt bé, et faig la pregunta que faig a tots els convidats abans de començar. Et tracto de tu o de vostè? Home, de tu, sisplau. Perfecte. Molt bé. Abans de res, t'agrada que et titllin d'influencer? T'agrada aquest títol? No, No? no, realment no, perquè jo crec, em considero més creadora de contingut. Prefereixo. T'agrada més aquesta Sí. etiqueta? Vale, doncs quedem Sí. creadora de contingut. Sí. Perfecte. Millor. Ariana, quan vas començar a publicar vídeos a les xarxes i si tenies alguna temàtica, una idea determinada? Vaig començar el 2017, més o menys, sense cap temàtica. Al final era com comences a utilitzar xarxes, t'agrada fer-te fotos, comences a penjar, comences a veure una mica que la gent respon millor amb unes coses com unes altres i vas fent. La meva temàtica principal era més moda o lifestyle o viatges. Sempre he seguit aquesta línia, més o menys. Quin moment vas fer com el canvi de xip de dir, vale, estic penjant així per plaer, perquè bueno, estic compartint una mica la meva vida a xarxes pels meus amics, però ara tinc públic? El 2020, potser, que va ser quan realment vaig començar a millor rebre alguna col·laboració remunerada o alguna cosa que fins al moment era més penjar per el que tu dius, no? Per plaer, ho penges perquè vols, però col·laboracions van començar més tard. Sí, 2020, jo diria. Molt bé, llavors tenies una mena de com intenció de que acabés sent així o va passar una mica perquè va passar? Va passar una mica perquè va passar, perquè jo crec que va ser una mica on Instagram va començar a créixer i em va agafar a mi allà al mig. Molt bé. Bueno, sense cap intencionalitat. Sí que al final, després, quan veus que comences a tenir col·laboracions i que pots, no sé, comunicar-te i que sigui també una via, doncs sí que comences a pensar en una mica més d'estratègia. Quan vas veure un augment significant en els teus seguidors, vas començar a veure els efectes de com que la gent realment estava consumint el teu contingut? Crec que va ser bastant gradual tot. No va haver-hi allò un boom, un contingut o alguna que es viralitzés. Ha sigut bastant gradual en el temps. Realment tampoc no és una cosa que miro moltíssim la quantitat de seguidors. Miro més que, per exemple, el contingut en general que pugui penjar agradi, tot i que cada cop menys. També és com penjo més, cada cop torno més endarrere. Un altre cop a lo que m'agrada a mi i no tant lo que busca la gent. Però no va haver-hi un moment concret. Creus que hi ha hagut un canvi o una evolució o un creixement en el teu contingut en els últims anys? Sí, al final, quan portes tant de temps penjant, doncs això, el 2017 jo tenia 27 anys, ara en tinc 35, encara que 27 ja és una mica adulta, però això no ho era tant, doncs hi ha un canvi. Tu creixes amb les xarxes i la teva audiència també normalment et segueix més o menys un nínxol que és de la teva edat o segueixes tu gent que més o menys ets afí. Llavors, sí, hi ha hagut un canvi a nivell de contingut, òbviament. Sí. Creus que t'ha fet créixer o com el fet de ser influencer, arribar a diferents àrees, t'ha donat més oportunitats? Sí, he conegut a moltíssima gent. La veritat que no he tingut cap mala experiència avui en dia, no he tingut allò cap hater ni cap persona que m'hagi fet replantejar-me el tenir Instagram i al contrari, se m'han obert moltes portes. De fet, la feina que tinc ara mateix
realment se m'ha obert gràcies a les meves xarxes i a l'experiència que jo he pogut adquirir. Molt bé. Quin és el secret, creus, de tenir més likes o més seguidors a les xarxes? Bueno, depèn del contingut que estiguis publicant. Al final tu ja saps que si és un reel ha de tenir una estructura amb un hook, amb un entremig i un CTA, o si és un post carrusel tu ja saps que com el millor contingut el deixes per al final, ara que es poden fer carrusels de 20 i no de 10, quan més temps dedica la persona en aquell post, més l'algoritme més el mostra, per tant, més oportunitats d'abast i de likes. Molt bé. Ariadna, tens ganes de continuar el camí que vas encetar o, per contrari, preferiries convertir-te en consultora o gestora de xarxes socials per clients? O sigui, m'agrada i jo crec que de moment continuaré. No he tingut cap motiu que digui no vull seguir. Potser el temps i que el contingut cada cop més és més elaborat i potser doncs, em falta una mica aquest temps. Però realment ja treballo com a creadora de contingut i faig gestió de xarxes socials a l'empresa on treballo d'uns 25 clients de la zona de l'Alt Empordà i espero continuar per aquí. O sigui, aquesta és la idea. Molt bé. Creus que és més difícil ara entrar en aquest món que era quan vas començar el 2017? Sí i no. Crec que sí que és veritat que cada cop el follow és més difícil, però l'exemple, per exemple, l'Ayla Madison, que ens va fer les invitacions. Ah, sí? Sí. Ala, que xulo. Ella tenia, crec que el juny no tenia gaire seguidors i ara fa poc va arribar als 20.000, o sigui, realment, quan hi ha un interès cap al que fa una persona, a mi, per exemple, el que ho hem comentat un moment abans, l'Ayla Madison, l'Andrea Fleischer, m'agrada molt el contingut que fan i crec que han tingut un creixement ràpid perquè han tingut molt bona rebuda. Molt bé. Què li diries a la gent que vol ser influencer? Perquè no és tan fàcil com pinta. És que ara mateix sí, què podem entendre com a influencer? Clar, a mi és el que hem dit al principi, m'agrada més creador de contingut i un nano-influencer, un micro-influencer, que per exemple pot dedicar-se a crear contingut UGC, al final, mentre tu sàpigues crear contingut, sempre tens un lloc. Realment, si tu vols ser influencer és perquè tens alguna cosa a dir, alguna capacitat d'influenciar els altres amb les seves decisions, com perquè vulguis ser influencer. Jo crec que la majoria vol ser més creador de contingut i poder-se dedicar o viure d'això, però ho pots fer sense tenir seguidors. Molt bé, doncs moltes gràcies, Ariadna. Et faré la pregunta final que fem a tots els nostres convidats. Molt bé. Inaugurem aquest podcast de Gidona, és com el programa número 0, llavors la idea és remoure una mica les aigües. Què t'agradaria que remoguéssim primer? Xarxes socials. No sé si anava per aquí la pregunta en aquest aspecte. Sí. Ai, mira, ens hem fet... Digues, perdona. En l'àmbit de xarxes socials, ara mateix hi ha molta gent interessant fent contingut en català que es mereixen una mica de visibilitat. Molt bé. Ens han fet algunes preguntes. Vale. Quina recomanació li faries a una revista com Gidona per fer créixer les seves xarxes socials i arribar a més gent? Bueno, ja ho esteu fent, no? Aquest tipus de contingut el trobo que és ideal. Sí? Sí, perquè si després del post de YouTube feu miniclips per penjar xarxes i els poseu en col·laborador amb les noies que han vingut, doncs això ja us pot donar molta visibilitat, és un push important. Doncs moltes gràcies, Ariadna, que acabi d'anar molt bé el dia. Gràcies. Bones fires i que vagi tot molt bé. Igualment, gràcies.